començar aquesta nostra primera xerrada per presentar-vos a totes vosaltres, les dones a l'espai públic, amb un tema que ens preocupa a la societat i que entenem que no només és un problema de les dones, sinó que és també un problema dels homes. I hem creat dues persones punteres amb aquesta qüestió, la diputada Mercè Pigem i l'Ignasi Boqueres, que jo li deia que era com el gurú de l'assumpte, jo quan el sento, el llegeixo, penso quanta raó té aquest home. Doncs que ens expliqui aquí de quina manera, què farien ells i què creuen ells de la racionalització dels horaris al nostre país. Jurídicament, la igualtat és un dret i és un fet. A la realitat, veiem que les dones hi ha aquesta dificultat, no tenim dificultat per accedir, però tenim dificultat per promocionar. El pas de la llar a la feina i a l'àgora es produeix acceleradament a Espanya a partir dels anys 60. I es fa amb dos característiques. Unes limitades polítiques socials, molt poques polítiques socials, i una altra característica és molt baixa participació dels homes a les feines. És a dir, que simplificant, les dones han anat fent dues feines, la de casa i la de fora. Per part de les empreses, jo crec que el que ha sortit de tots els estudis és que no es castiga el sexe, sinó que el que es castiga és la maternitat. El món laboral no s'ha acostumat a que hi ha homes i dones. Són les dones les que s'han incorporat amb un horari de temps. Conciliar no és treballar menys, sinó que és treballar de diferent manera. És a dir, la productivitat d'Espanya en general és baixíssima i el número d'hores és altíssim, amb la qual cosa a la ràtio de país hores treballades per productivitat estem a la cua de tots els països. Però hem de tenir en compte que per una igualtat social i per un teixit prosperi s'han de fer mesures que arribin a les capes mitjanes de la societat. No només a les més altes, que poden anar les soles, ni tampoc a les més baixes, per exemple, sinó que han d'arribar a les capes mitjanes. I per últim, un dels criteris és tenir en compte que el benestar dels fills i dels pares. Per tant, no es pot fer tot només amb serveis i amb els altres. Encara continuem en els mateixos horaris. Són uns horaris que a mi no m'agrada dir, però doncs vull dir, els considerem machistes. Uns horaris simplement pensats en l'home. I per tant, les dones tenen que dir prou d'aquests horaris. Pensats en l'home en l'aspecte següent. Doncs vull dir, l'home, encara que sigui sol pobre i en pleu, o el que sigui, que arribés a les 8 o a les 9 a casa, tenia una importància relativa. Perquè, doncs, vull dir, a la casa era la dona la que portava i s'ocupava dels fills en continuar nosaltres en aquests horaris. Als altres països, no. Els altres països, doncs, vull dir, fan uns horaris molt més racionals. A la dona li demanem una doble feina. La feina del món del treball i al damunt, doncs, vull dir, la feina de la casa. Perquè de la mateixa manera que la dona ha sortit de casa, l'home encara no ha entrat majoritàriament a la casa. Hi ha que dir que l'home té que entrar a la casa. Nosaltres estem demanant en aquests moments i el que voldríem és que això sigués el missatge de tots els partits polítics, començant per Convergència i pel mateix govern, canviar la cultura del presentisme per una cultura de l'eficiència buscant l'excel·lència. Creiem que l'ús fonamental en un moment com l'actual de globalització, de gran competitivitat internacional, complexa, difícil i tot això, el que hem de buscar és una cultura d'eficiència, d'optimitzar el temps, treballar per objectius.